La ciutat de Barcelona ha engegat 36 operacions mediambientals que per la seva qualitat han estat seleccionats pel programa operatiu Cohesió FEDER 2007-2013, amb càrrec al Fons Europeu de Cohesió. Barcelona hi participa en projectes de les tres prioritats comunitàries que té el Programa Mediambiental i de Desenvolupament Sostenible de la Unió Europea. Millora de la gestió dels residus sòlids, xarxes de distribució i millora en la gestió de l'ús de l'aigua potable, millora del sanejament i la depuració de les aigües residuals. Aquests fons europeus ens han servit per treballar dintre del clavegueram en tres àmbits. Un àmbit que és la construcció de grans col·lectors, l'altre àmbit és la rehabilitació de col·lectors i de sifons, i el tercer àmbit que ha sigut en la construcció de depòsits de retenció d'aigües pluvials. Estem amb un tram de claveguera dels 1.700 quilòmetres que té de clavegueram la ciutat de Barcelona. La claveguera serveix per recollir les aigües residuals i pluvials de les finques, així com l'escorrentiu superficial de la ciutat quan plou. La claveguera funciona per gravetat, aprofitant el pendent natural que té la ciutat de Barcelona.